Us presentem la plataforma digital escolar d'Editorial Nadal per les matemàtiques de primària. En aquesta plataforma es generen informes automàtics. Tots els cursos de primer a sisè s'estructuren iguals. El quadern d'iniciació és per saber en quin nivell ens arriba l'alumne al setembre, després del primer, segon, tercer trimestre, la matemàtica lúdica, els exercicis competencials i el contingut manipulatiu. La carpeta d'iniciació són un conjunt d'exercicis destinats a saber el nivell de l'alumne al setembre. Els exercicis poden ser en format PDF o en format interactiu. El mateix exercici pot ser en dos formats segons les necessitats de cada alumne. Les carpetes trimestrals totes tenen la mateixa estructura de tots els cursos. Primer trobem el quadern digitalitzat, és el quadern que té l'alumne, després trobem el reforç, les avaluacions de final d'unitat i l'avaluació trimestral. Dins de la plataforma hem cregut oportú posar el quadern digitalitzat que té l'alumne en paper. Si l'alumne s'ha deixat el quadern a l'aula, pot treballar des de casa. Els exercicis de reforç són activitats extres que es poden treballar en format PDF o en digital interactiu. El temari de les activitats va seguint la seqüència del llibre en paper. Tots els exercicis digitals interactius són autocorregibles i es generen informes, ja siguin informes de seguiment o informes competencials. Els exercicis de final d'unitat són petites avaluacions quan es van acabant els temes. Tant els exercicis final d'unitat com les avaluacions de final de trimestre també poden ser de manera interactiva i d'aquesta manera es generen els informes competencials per cada alumne. Aquesta plataforma permet adaptar-nos a les necessitats de tots els alumnes, ja que el mateix exercici ens permet treballar en format PDF i poder-lo enviar a les famílies o donar-li el document en paper o treballar de manera interactiva. La carpeta de matemàtica lúdica està en tots els cursos de primer a sisè. Són exercicis en què l'alumne treballa la mecànica de la matemàtica jugant. Són exercicis que es poden imprimir o en format PDF, no poden ser de manera interactiva. També hem afegit una carpeta d'exercicis competencials. D'aquesta manera sí que podem treballar de manera interactiva i es generen informes, ja que els exercicis són autocorrectius. En aquest projecte també hi afegim un contingut manipulatiu per l'aula perquè cada alumne pugui jugar, disfrutar i manipular les matemàtiques. En el proper curs, la plataforma posarà a disposició dels docents la possibilitat de fer classe online. Us volem explicar els informes. Quan els alumnes realitzin activitats digitals interactives es generen o informes de seguiment o informes competencials. La plataforma genera automàticament fins a 18 informes competencials per alumne. Segons el color del resultat dels exercicis serà el grau d'adquisició dels coneixements.